Betxí, situat en la fèrtil planícia que configura la comarca de la Plana Baixa, és un poble al nord de la Serra d'Espadà i el seu terme és travessat pel riu Sec o Sonella, al qual aflueixen els barrancs de les Vinyes, de Sant Antoni i de Sant Roc. El territori de Betxí ha estat poblat des de temps remots. Bona prova d'això és l'existència de dos poblats de la cultura del bronze valencià als estreps del Mont Solatx i un despoblat ibèric al cim de l'esmentada muntanya. Des del segle I abans de Jesucrist i fins al tercer de l'era cristiana hi hagué una important vila romana al lloc denominat la Torrassa. A més, es conserven algunes restes d'una antiga construcció anomenada la Bassa Seca, prop de la qual es troben les runes d'un palau-fortalesa alçat sobre altres d'origen romà. A causa de la seva rendició pacífica al rei en Jaume, Betxí va constituir durant segles un enclavament islàmic en terres cristianes. Segons comenta Escolano, en les seues dècades, al poble hi havia 400 cases de moriscos. Encara que sembla que el bisbe de Tortosa fou el primer senyor de Betxí, la fundació del senyoriu no s'establiria fins el 1396 per en Sans Roís de Liori, que durà més de 4 segles, 3 dels quals estigué unit al cognom Cardona i més tard passà als de Palafox, Arteaga i Centurión. Els senyors de Betxí tingueren la residència en un palau-castell construït al segle XVI. Era un edifici de planta quadrada, amb torres a les cantonades i pati central, entorn del qual giraven les diverses dependències. Avui, malgrat la ruïna, les reformes i les mutilacions, la restauració no sols és possible, sinó necessària, per tal que tot el poble recupere un edifici íntimament lligat a la seva història. Es conserva també un vell i singular calvari del segle XVIII, en el centre del qual s'alça una ermita. Hi ha, a més, a uns 3 quilòmetres del poble, una ermita del segle XV dedicada a Sant Antoni, situada al pujol del mateix nom. La base econòmica de Betxí radica en l'agricultura, com ho demostra el fet que la superfície cultivada ocupa més del 80% del total del terme municipal. El secà té escàs relleu en la producció agrícola. Es cultiven garroferes, ametlers, vinyes i oliveres.
zona de regadiu, a la qual és dedicada més del 50% de la terra, és ocupada per algunes hortalisses i, sobretot, pel taronger, amb una excel·lent producció en les varietats de Berna i, amb major importància, de clementí de Nules o clemenules, cosa que ha permès a Betxí convertir-se en un centre de comercialització de tarongers i fruites. L'assumpte de la taronja és el fonamental que tenim. L'agricultura és el principal. Després tenim que en la recol·lecció s'emplea pràcticament el 80% del personal que n'hi ha en Betxí i després tenim les almacens que està prou compensat en Betxí el que en les 5 o 6 almacens que n'hi ha d'exportació més interior, com el cas nostre, que tot és interior, empleem bastant gent, o sigui que no tanta com volguérem, perquè resulta que degut a la tecnologia que va aixint, cada vegada se reduís més el personal. Claro, lo bonico seria que la temporada de taronja fora més llarga. Això mos se reduís a que només és 3 mesos fort i després a l'otin de taronja de segon campanya mos ha reduït molt. Entonces hi hauria que mirar, i això és el que pareix ser que estiga orientant-se, és que la taronja tinguem de segon campanya, com antes teníem en el cas de l'anàbel, però avui va reduint-se degut a que la clementina és més potable, més econòmicament resulta més rentable. I després en les almacens també mos ha reduït, com jo deia antes, degut a totes les màquines que mos han eixit. Nosaltres portem 2 anys sense poder augmentar personal i, sin embargo, la producció va en augment. Tot això porta el que en Betxí fa uns anys s'empleava molta més gent i avui el poble tenia 2.500 habitants, avui ne tenim 5.000 i el paro mos toca també, i és una llàstima que això ocorrisca. Així en l'almacén és una feina molt bonica la que n'hi ha i entonces el personal n'hi ha una demanda gran de tots voler col·locar-se en les almacens i la verdadera pena és que no tinguem 6 mesos de campanya i per almenys per les dones que se veuen tallades en què les joves que ixen d'escola no se poden col·locar en els almacens. La riquea, com dic, gràcies a que va funcionant molt bé el que les taronges se paguen cares i tot això, està compensat. Ara, agradaria això, que l'assumpte de jornals fos més elevat, els puestos, i entonces poder tindre una compensació major que la que antes sí que n'hi havia. Ja veuràs, quin gust li trobaràs quan el tingues que passar. Agarra't del meu braç, agarra't del meu braç, agarra't del meu braç. Ja veuràs, quin gust li trobaràs. En el camp industrial, la producció de taulellets i la de paviments ceràmics representa el segon pilar bàsic de l'economia de Betxí. Em vas quedar admirat, pensant si series i cap la meua abans el d'alçar la baixat. Pensant si series i cap la meua
euros a la baixat. Ja veuràs, quin gust te li trobaràs, quan el tingues que passar, agarrat del meu braç, agarrat del meu braç, agarrat del meu braç. Ja veuràs, quin gust te li trobaràs. La indústria ceràmica així en Betxí se va començar en la dècada dels anys 60. Se van muntar, primer que res, unes fàbriques en la part, anem a dir, oeste del poble, on està situat el cementeri, en primer lloc. A últims de la dècada de l'any 60 se va muntar la fàbrica esta que estem mirant, que per la seva importància és la més gran d'ací del poble. Entonces, té prou d'importància la indústria així en el poble per una raó molt senzilla, i és que estan treballant alrededor de les 500 persones. Vol dir això que ve a ser aproximadament un 40% de la població activa del poble de Betxí el que està treballant dins de la indústria ceràmica. Té una gran importància, perquè s'ha donat casos en el sentit de han hagut vagues i paros, sobretot en aquests últims anys. Entonces el poble de Betxí ho ha sentit en tots els sentits. Els comerços de Betxí ho han notat degut a que la gent, al no entrar al jornal, entonces ha estat en problemes per a poder anar a les tendes i comprar. Diguem també que les empreses aquestes, com ha dit, en la dècada dels 60 se van empezar a instal·lar degut al gran boom que va experimentar per aquella època la indústria ceràmica. L'any 73, quan a la crisi del petroleo, aquestes empreses ho van començar a sentir, al pujar el fuel, que és el material consumible, que és el que se gasta, al pujar el cruc, entonces les indústries van començar a patir l'augment este. Entonces, en els últims anys de la dècada dels 70, és quan hem entrat en la crisi de la indústria així en Betxí. Normalment, aquesta crisi se ve arrastrant en tot l'estat espanyol, però així se nota més, al ser empreses que se van muntar l'any 60 i entonces el grau de modernització ha sigut molt poquet, entonces vol dir que a últims de l'any 70 les empreses s'havien quedat molt velles. Al quedar-se velles, entonces no se podia competir en altres empreses del sector, les quals estaven en grau d'automatització quasi perfecte. Entonces, creiem que la situació del mercat actualment és prou bona, sobretot el mercat estranger. Els moros estan comprant molt de taulellet, entonces estan pagant per mig de cartes de crèdit irrevocables. Això vol dir que quan exportes, dus la documentació de l'exportació al banc i immediatament, si no és immediatament, en el transcurs d'una setmana, se cobra. Això vol dir que se pot fer un millor preu inclús que venent a plaç perquè cobres al comptant. Entonces, el mercat nacional, com està travessant la crisi de tot l'estat espanyol, és molt difícil poder vendre. Molt difícil poder vendre perquè si no són immobiliàries o empreses molt grans, de molt arraigo, és molt difícil que aquestes empreses puguen garantir-te el cobro. Quan no poden garantir-te el cobro, entonces és molt difícil poder vendre. Si a la pedrera anàrem, lo que faríem primer de tot és dir-li a Maria que mos posarà un got d'ou. Si no en tenim prou, li en farem posar més. Ja li ho pagarem, ja li ho pagarem.
Creuen el terme la carretera de Nules a Borriana i un ramal que enllaça amb la de Castelló. Els dies 16 i 17 de gener té lloc la festa de Sant Antoni. La nit del 16 se celebra una cercavila amb animals. A l'endemà s'efectua la romeria a l'ermita situada en la muntanyeta del mateix nom. Hi ha altres manifestacions festives, com les del barri de Sant Antoni i les de Sant Roc, que duren una setmana a partir del 15 d'agost. Però les més importants són les festes majors, que se celebren la tercera setmana de setembre i estan dedicades al Santíssim Crist de la Pietat. Que no, Señor, a mí me gusta ser bailar a les palmeres, mon anirem. Amb la presentació oficial de les reines major i infantil, amb les seues respectives cors d'honor i el discurs dels mantenidors, comencen els festets. La corporació en ple, per unanimitat, acorda designar i nombrar oficialment reina infantil de les festes que s'han de celebrar en Betxí durant els dies 14 al 25 del mes de setembre de 1983 a la xiqueta Ana Martínez Fran, lo que firme als efectes oportuns en Betxí a 14 de setembre de 1983. Este és el moment de la transmissió de poders d'un reinat de 1982 de Patricia Pérez Ibáñez a Ana Martínez Fran. És lògic que la nova reina infantil de les festes de Betxí 1983 siga la que impose les bandes a les dames que van a constituir la seva cort d'honor durant totes aquestes festes i durant tot un any. La benvinguda a tots, que tinguem unes festes com tots ens agrada que siguin i ante vostès en la persona de Ximo Puig. Moltes gràcies. Abans de res, com m'he dit,
Vull manifestar el meu agraïment profund a la corporació local per tal d'haver-me invitat a aquest acte, a tots ells. Vull dedicar, doncs, aquestes breus i senzilles paraules als xiquets de Betxí, a este muntó de xiquets que demà seran joves i que ja són la ferma esperança d'un futur més lliure i més solidari. Antoine de Saint-Exupéry, al seu llibre El Petit Príncep, més conegut entre nosaltres com El Principito, diu que totes les persones majors han sigut xiquets antes, però pocs se'n recorden. Durant massa temps i d'una manera paternalista, només s'ha deixat als xiquets un paper vulgar al si de les festes. Penso sincerament que tant en les festes com en la vida quotidiana tenim els majors que aprendre a respectar una miqueta en la seva manera als xiquets. Són els moments en els quals la persona progressa d'una manera oberta, lliure i possiblement més responsable que en altres moments del futur. Quan som menuts, tanmateix, és quan hem d'aprendre, amics meus, les lleis d'una societat distinta, molt més humana i molt menys regida amb el pes dels diners. Vos estic parlant de coses, sabeu, amics xiquets, vos estic parlant de vegades de coses que els homes majors també parlen, però només parlen, difícilment posen en pràctica. Que el que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. No som res si no som poble. Vicent Andrés Tellers, l'amic poeta, dona en el clau. Com a xiquets de Betxí, com a xiquets valencians, vos demano que estimeu la vostra terra per a que demà, com a persones conscients, consolideu una societat més humana, més justa, més solidària. Reina infantil i corte d'honor, avui representeu als xiquets, representeu el futur d'esta meravellosa ciutat. Ojalà el futur siga tan lluent i tan bonic com sou vosaltres mateixes. Amics més grans, recordeu que també vau ser menuts, aunque falli una pila d'anys. I ensomieu, per favor, ensomieu. Entre tots, menuts i grans, estic segur que construireu eixe Betxí que vos mereixeu, un Betxí molt gran. Moltes gràcies a tots i bona nit. Diu un aforisme molt nostre, d'ací de la Plana, que de la festa la vespra. I sense minimitzar el dia d'ahir, que va ser el dia de la proclamació de la reina infantil, jo volguera el dia d'ahir i el dia d'avui, amb les dues jornades, unir-les i que les dos siguen la vespra de les festes del Santíssim Cristo de la Pietat de Betxí. García Candau, agraeix l'assistència i crec que la cosa anirà bé. Moltes gràcies a tots. Més d'una vegada m'he plantejat la qüestió de si és convenient en el pòrtic de les festes fer un discurs. Les més de les ocasions m'he trobat en la resposta de que pot ser que el més eficaç fora convidar a la gent a que anar al carrer i començar a menjar, beure i gojar de la vida. Hi havia a València un professor de la Universitat, de la Facultat de Filosofia, que tots els anys, el primer dia, sempre dia el mateix. Fa un sol que va de penyes. València és molt bonica. Anem a l'Alameda que ho passarem millor.
costums que no es perden, com és la de la proclamació de la Reina General de les Festes i en els Jocs Florals, i com que el poble encara té paciència per escoltar aquests parlaments, no hi ha més remei que oblidar-se en unes hores del bou embolat i les verbenes per a que almenys una vegada a l'any recordem el que constitueix la raó de la festa. Uns pobles, com és el cas de Betxí, i a molts altres, no hi ha més remei que fer de vez en quan algun vers. No ho espereu de mi, perquè jo no sóc versaor. Jo parle al pla i al sa. Però això sí vull fer en esta nit allò que és tradicional, parlar de la fe, de la pàtria i l'amor. Vull dir que la meva veritat per lo que fa a la fe, la pàtria i l'amor pot ser no siga coincident en la que altres mantenen com a absoluta. El món seria una bassa d'oli si tots estiguéssim tallats pel mateix patró, però no cap dubte de que seria un avorriment. El mal d'Almansa i l'oscurantisme dels passats 40 anys, entre els valencians, los valencianos, que són una altra cosa, no ho sé, l'avantatge de saber que no és possible donar-li armes a l'enemic si el que volem és retrobar-nos com a poble civilitzat que pot estar orgullós d'haver segut la pàtria d'Ausiàs Marc o Joanet Martorell. Posem-ne per cas, encara que no cal parlar d'altres Martorells, perquè la darrera experiència ha donat una classe d'individus que els etnòlegs encara no els han trobat una definició. Jo vull proclamar la fe en el meu poble perquè per damunt de les dificultats almenys hem sabut conservar la llengua. Ja sé que en la llengua tenim un dels problemes més greus. És a dir, hem partit palletes perquè un grup de fanàtics han posat en solfa l'evidència. A mi em sembla que sols pot ser discutible i pactable tot allò que és opinable, però no pot ser ni discutible ni pactable allò que és evident. I les nostres senyes d'identitat no són pactables de cap de les maneres. Ningú pot fer un pacte per a establir qui són els seus pares. Recorde que un dia a Moscou s'havia fet ja molt tard i no hi havia més possibilitat que anar a prendre un refresc a un bar que n'hi ha a l'Hotel Intourist. Anava jo amb un amic pensant que no trobaríem a ningú i que passaríem un rato soles. Però a l'arribar m'acosta el mostrador, me donen una carta que naturalment estava en rus. La mire i dic, jo què demanaré? I me contesten al costat, demana el que vulguis que li diré al camarer, que eres de Betxí com jo i te servirà. Era Joaquín Dualde. Tinc que parlar un poc més de la pàtria, perquè la pàtria no és aquest concepte que alguns tenen per gran filosofia. Quan se diu jo sóc d'un poble te diuen eso es tu patria chica, i jo sempre dic el contrari, això és la pàtria gran, perquè ningú pot oblidar on ha nascut, ningú pot oblidar on té les arrels i ningú pot oblidar on ha nascut tota la seva família i on s'ha criat. I la pàtria gran verdadera és la d'un, perquè ho sent més una desgràcia del veí que d'un foraster, i ho sent més una desgràcia del poble que d'un poble a 100 quilòmetres. Tot el que no siga estar en les arrels no és la verdadera pàtria. I si jo dic que parle de la pàtria valenciana, que ningú s'assuste, que també quan li canten a la Mare de Déu dels Desemparats se diu allò de la pàtria valenciana. No hi ha per què assustar-se amb ell. Fer 4 versells de falla no condueix a res. Les dones d'avui, per altra banda, hi ha que parlar-li amb tota naturalitat. Se n'ha passat el temps de les boromballes. La dona no és un adjectiu. Però no tindre en compte la sensibilitat de la dona seria també caure en l'heretgia. Si la dona és representativa de l'amor, o és més per la condició de mare voluntària que per altres circumstàncies. I aquesta nit en la que jo tampoc vull deixar de complir en l'obligada referència a la Regina i a les seues dames, desitge parlar-los al pla i al sa de la missió que tindran encomanada dintre d'uns anys. Sapigueu, Regina i dames, que en els moments presents, constitucionalment, els valencians hem sigut anomenats comuneros. Comuneros
explicaran els mestres a les escoles i tindreu que aclarir-ho als vostres fills quan tinguen un dubte, foren aquells castellans encapçalats per Padilla, Bravo i Maldonado que lluitaren per les seues llibertats. Són, en certa manera, comparables a aquells maulets que donaren la vida per València contra el maleït Felip V de Borbó, el rei que ens va sometre als decrets de nova planta. Els valencians, sempre que hem parlat de comunitats, ha sigut de les de rei. Com que ara resulta inclús perillós dir que un no es considera comunero, confie en que vosaltres el dia de demà ho aclarireu als vostres fills. Hem marejat a la gent per a dir-nos regió, reino, país, que al fi molts mitjans de comunicació continuen anomenant-nos llevantins, que és menys compromès. Vosaltres, Regina i dames, teniu per el fet de representar a la dona de Betxí la tasca de lluitar per a que estigui ben clar que som valencians, però també per què ho som i quines són les autèntiques definicions nostres. I volguera jo acabar el més ràpidament possible perquè en aquests moments el més important és gojar. Jo voldria haver fet el discurs que va fer un il·lustre valencià a la Universitat de València. Eren aquells moments en què es reclamava alguna cosa i es va decidir la vaga, però la vaga es va decidir ficant un estudiant al costat de Lluís Vives en l'estàtua. I ell, com que no tenia un discurs preparat, es va traure una taronja de la mà i la va ficar a Lluís Vives. Això van entendre tots que havia que anar-se'n al carrer. Però abans de que anem al carrer, jo vull desitjar-vos unes bones festes, però unes bones festes en pau i en llibertat. Sobretot en llibertat, perquè teniu en compte, sense llibertat no és possible ni la felicitat ni la pau. He dit. Acompañada por el mantenidor de este acte, don Julián García Candau. Y la reina de la escuela Peirach, Fran, acompañada por el clavari José Antonio Alonso Beltrán. Un aspecte destacat de la festa està constituït pels tradicionals tancaments, l'exhibició i prova del bestiar boví i, sobretot, l'espectacular bou embolat.
Entre els actes religiosos destaquen la processó de la imatge del Crist i en especial l'ofrena de flors al Santíssim Crist de la Pietat, acte inclòs en el programa festiu des de fa només 4 anys i que ha tingut ja una bona acollida entre el veïnat.
diverses són les activitats culturals que es porten a terme durant la Festa Major de Betxí, sent especialment destacables les exposicions pictòriques. La música, que acompanya tots i cadascun dels festeigs, té un paper rellevant. Els concerts de música clàssica i els recitals de música popular valenciana que s'organitzen en són bona prova. Cantarem seguidilles per la festa, per a la festa, i guardarem el bucam, i guardarem el bucam per la faena, per la faena. I si no hi ha faena perquè no es troba, i si no hi ha faena perquè no es troba, menjarem seguidilles a la cassola, menjarem seguidilles a la cassola, a de la bola i avant del carro, que si carga s'atura l'amor. Els jubilats, els homes que treballaren per Betxí, reben tots els anys un càlid i sincer homenatge dels seus veïns, que replegant el seu exemple continuen lluitant pel progrés del poble. Els aficionats a l'esport troben en aquests dies festius competicions i exhibicions d'interès, com són una carrera de motocicletes, un partit de futbol entre el Club de Futbol Betxí i un equip de categoria nacional i partides de pilota valenciana, en les quals intervenen famosos jugadors del País Valencià.
participació està present al llarg de la festa és en els actes gastronòmics on es fa més palesa. Tant la torrà com el concurs de paelles converteixen la plaça Major del poble i els seus carrers adjacents en un immens menjador on s'assaboreixen excel·lents plats de la cuina valenciana en un ambient d'alegria extraordinària. Bueno, com a president de la Comissió de Cultura, me toca a mi parlar avui de les festes. Quan vàrem entrar a l'Ajuntament ja fa 5 anys, vam agarrar una tasca prou important i era de portar les festes al carrer i fer unes festes populars perquè tota la gent tinguera una participació massiva. Aleshores vam tindre que fer 2 apartats molt importants. En el primer lloc era tratar d'organitzar d'alguna manera la composició de les penyes. Vam tratar d'elaborar un estatut de penyes i les penyes pràcticament van ser les que van fer la resta de la feina. Entonces haurem comprovat ja al llarg de les festes aquestes que estem mirant de que les penyes tenen una participació massiva en les festes i per elles a soles ja tenen una sèrie de programes i d'actes a realitzar. L'altra tasca que ens vam plantejar va ser el fer una sèrie d'actes que no estaven incluïts en les festes i que pensàvem que era molt important de cara a aconseguir la major participació de la gent possible. Tenim per cas l'ofrena de flors, que van ser fa 5 anys quan la vam introduir. Tenim este cas també concret del concurs de paelles, que com veureu la participació és total. I tenim una sèrie d'actes com són totes aquelles activitats deportives i culturals en la qual la gent se volca al carrer. I jo només vull dir que, igual enguany que tots els altres anys hem estat així treballant, la participació de la gent ha sigut total i jo penso que l'èxit ha sigut clar i penso que és el que se pretenia s'ha aconseguit per almenys l'objectiu en el 99%.
festes majors de Betxí conclouen amb una multicolor cavalcada infantil, en la qual intervenen belles carrosses, ocupades les dues últimes per les reines major i infantil en l'acte final del seu regnat. Mos topetem davant de la font que, conforme mos diu la inscripció, evoca un carinyós record de don Juan Pérez Linares a Betxí. Lògicament, és un record molt carinyós, com ell diu, i constitueix, diríem, un simbolisme situat així en la plaça Major. Anem a parlar un moment, ja que hem agarrat la font com a símbol, però trasladant-lo a lo que en Betxí supon en l'actualitat i també perquè estem en el ple desenvolupament d'aquestes festes patronals corresponents a l'any 1983. Aquestes festes de setembre suponen ja la continuïtat de les tradicions locals, una expressió folclòrica, una continuació de les costums religioses, una expressió o una exposició d'actes deportius que abarquen moltes rames i d'alguna forma és com si el poble s'identificara en tot l'antepassat i en la continuació de lo que estem expressant per a que de ninguna forma decaiga. Jo aprofite en aquestes paraules, en aquest moment que s'introduís dins d'aquesta pròpia cinta, per a cursar el saludo no ja a nivell local, sinó a tots els que d'alguna forma pensen o creguen que en Betxí hi ha un punt en el qual poden passar, poden sentar-se en el moment que creguen oportú, aprofite per a cursar-los el saludo o cursar-los l'expressió afectuosa que cada un a vegades pareix necessitar, dir-li que així estem predisposats a recibir o a rebre a tot aquell que s'ho proposa vindre i, de fet, expressar el sentir de que la Plana, conforme té tot aquest conjunt de pobles meravellosos, conforme té tota aquesta escampada de termes tan verds i alineats de taronxers que molt bé des de l'ego se veuen des d'un punt com és el mirador de la Plana que se diu la muntanyeta de Sant Antoni, que estem sempre amanits a dialogar amb tots i estem sempre preparats a reintegrar-nos dins de les coses que suponguen mancomunitats i, sobretot, en l'expressió folclòrica o tradicional que suponen les festes, no aconsellar, sinó integrar-nos dins de les costums que cada municipi vol estar. Efectivament, crec que no devem separar-nos ningú en aquest círculo. Moltes gràcies a tots.